I a mi els relats, és cert el que ha dit la Núria, que a mi el que sobretot, el meu cavall de batalla és la novel·la, és el que m'agrada més escriure, és el que hi dedico més hores, el que treballo més a fons, però els relats a mi em van molt bé precisament per desintoxicar-me, perquè quan entres en l'escriptura d'una novel·la, el que passa, com a mínim a mi, cada escriptor és un món, però el que a mi em passa és que et submergeixes tant, t'immergeixes tant en aquella història, en aquells personatges, en aquella temàtica, que després sortir-ne tens la sensació que encara portes serrells penjant. I quan comences un nou projecte, immediatament encara dus una mica l'aire, el to d'aquella novel·la que s'ha acabat d'escriure. I entremig de segons quines novel·les a mi em va molt bé escriure relats. I en aquell moment va ser això. Vaig agafar el tema de la mort per no parlar de la mort tractant-la entre cometes seriosament, sinó jugar literàriament, ficcionar la mort. I a partir d'això desempallegar-me de tota la història que portava al damunt. I referent als personatges, jo la veritat és que en novel·la sí que treballo molt. Quan em pregunten quin tipus de novel·la escric, jo sempre dic que escric novel·la de personatge. Ja sort quan he d'explicar una mica més això, dic que potser psicològica, però és que el nom de novel·la psicològica no m'atreveixo a posar-ho perquè ni soc psicòloga ni tinc coneixements suficients de psicologia com per dir que faig novel·la psicològica. Jo crec que faig novel·la de personatge. Les meves novel·les es basen en l'evolució, en la problemàtica, en el conflicte que es crea entre diversos personatges i a partir d'aquí els treballo i el que faig és treballar molt, o al màxim que puc, cadascun dels personatges. En el cas dels contes, el que faig és aprofitar un element que jo penso que de vegades els escriptors no tenen en compte i és la gran intel·ligència dels lectors. I no ho dic per fer la pilota, ho dic sincerament. No, és que ara dius, clar, és perquè li comprèn i tal, no és per això. Jo, com ha dit ella, condueixo clubs de lectura, ja des de fa anys, ja en porto en aquests moments 2, n'he portat 3 alhora, vull dir que sé molt bé quina és la visió que té, conec el lector, no en primera persona, sinó que conec prou el lector d'allò que rep i com ho valora i com ho tracta. I de vegades, torno a dir, no som conscients de fins a quin punt en el lector no cal que li expliquis tant les coses. I que amb 4 detalls estàs utilitzant aquell coneixement col·lectiu de tantes lectures fetes, d'aquell magatzem que tens de cultura literària. I aleshores això és el que intento aprofitar normalment en els contes. Vull dir, no és tant una descripció, perquè de fet els personatges d'aquí, el que és descripció física em sembla que no n'hi ha ni una, perquè no em cal. Però no cal per visualitzar-los, és cert. És que no cal. Fas l'imatge perfecta del personatge sense necessitat de veure la descripció. I això en contes n'hi ha habitualment poques vegades en redactant-lo. Sempre m'ha costat més visualitzar el personatge, per això és una de les coses que jo més vaig agrair al llegir-te. Sí, però ja dic, de totes formes és perquè utilitzo una mica les pautes aquestes de considerar que el lector que hi ha al darrere amb 4 detalls, però aquells 4 detalls en tindrà prou. I aleshores el conte no cal que les tinguis més perquè, tal com ha dit, aquests contes són unes 4 o 5 pàgines fora de l'últim. Que és precisament el que dona títol al recull, a la colònia hidràulica, i que aquest sí que és el més extens, que en té unes 10 pàgines, 10 o 11, una cosa així.